Skoda Horro Import Vehículos eléctricos Modelos ENIA y Enyaq Coupé, Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo kodiak Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb Skoda al completo Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto Chapa Pintura y Mecánica Multimarca Atendemos todas las compañías de seguro Skoda Horro Import Frente Dulcesol Skoda Horror Import patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Vaig a fer un llistat de noms, que és una pista, jo crec que molt, molt clara, del tema que posem avui damunt de la taula en este d'ací de, sí, de Telesafor. Pitxoc, Gorxa, Pare i Fi, Ismael, Pare i Fi, Waldo, Montaner i Galant. Sí, parlem del nostre esport valencià per excel·lència la pilota valenciana. Però no anem a parar en clau esportiva, pura i dura, sinó de la pràctica de la pilota valenciana en l'àmbit escolar. I això ens du fins a Daimús, que té molta història en la pràctica de la pilota valenciana al carrer. Anem a parlar també de la història del poble de Daimús pel que fa a la pràctica de la pilota valenciana, però sobretot de la pilota com a activitat extraescolar en el col·legi Mestre Rafael Noguera d'esta localitat que pràcticament des que es va inaugurar fa vora 20 anys es realitza la pilota valenciana es desenvolupa com a activitat extraescolar i sembla que per al pròxim curs eh, que ve va donar-se una passa més, va donar-li un major empaque, una major presència, perquè s'ho la nostra pilota valenciana. Eh, si vostès són aficionats a la pilota valenciana, eh, sabran que hi ha una persona, eh, aquella persona que produïa, organitzava, retransmitia les partides de pilota en la televisió autonòmica valenciana, Canal 9, Eh, Salvador Seguí, Salvador, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Eh, tot un, un expert en pilota valenciana, eh, l'has viscuda des de sempre, de veritat? Forma Por part sí, de la teva vida. És, és l'esport que he practicat jo sempre, eh, i la majoria de la gent de la meva edat també, perquè entre comprar un bau de reglament que era prohibitiu, sí. agarrar un, un llimó verd del taronger i jugar però... Era molt més accessible i més barat. Era, bueno, era més fàcil. és. bueno, anem a aprofitar un poc també la teva presència per a, per a la importància d'aquesta activitat extraescolar, eh, la pràctica de la pilota valenciana, la història d'aquest esport nostre autòcton en Daimús. Eh, com a directora del CEIP, eh, mestre Rafael Noguera, Sílvia Súñez. Sílvia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Al principi he dit uns noms, el eh, últim ha sigut galant i ho ha fet coneixement de causa perquè està a nosaltres expilotari galant, que tal? Molt bona vesprada Hola, Bona vesprada bueno, eh, Parlem de la pilota valenciana eh, comentava Saoret, el Salvador eh, que està molt present de sempre en Daimús, la pilota valenciana en la seva vida ha estat, activitat extracolar, va ser el divendres passat, no? Quan es va tancar este curs, no, com a activitat divendres. Sí. Es es va a jugar alguna partida, en en sí. què va consistir? Bueno, pues es va fer una partida, van convidar a les famílies de, bueno, eren dels xiquets que havien cursat aquesta activitat extraescolar durant tot el curs. Uh -huh. I la vam obrir a, a totes les famílies, a tota la comunitat educativa. Sí. I bé, pues va va estar molt bé, van jugar set xiquets i ja. I ell va marxar la partida, va fer sí. una presentació con cal i la veritat que va estar un èxit de de participació i i d'ambient de pilota. Ah Vam veure una partida molt renyida i uns xiquets molt motivats i molt il·lusionats. Uh -huh. Van quedar molt molt contents. Bueno, sí. eh Galán suposa que com a expilotari eh i monitor d'aquesta este d'esta activitat, no, de extraescolar en el col·legi de de Daimús, eh per, per en guay, no, per primera sí, vegada estàs de de monitor. Que, que més que pagat, supose, en bore, pa ese futur, ser, no, que està ahí. A mi va ser el divendres la combinació un any fantàstic, des de que saurem va proposar a principi de curs i mm. ja el dic el divendres, veure el trinquet ple, veure els xiquets disfrutant, veure Saurer que lluitant tant per la pilota en sí. emocionat, per mi va ser un acte molt emotiu, la veritat, i, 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 i que potència la pilota Ademus sí. que sempre ha sigut molt i crec que mai s'hauria d'haver mm. perdut. Eh, clar, jo que comentava jo, eh, el 2003, inauguració del col·le, tu vas entrar Sílvia en el col·le com a docent en el 2007 mm -hmm. i ja estava practicant-se sí. la pilota, com, perquè allà hi ha un mini, un eh, mini -trinquet, trinquet, no? Que és l'únic, l'única infraestructura per a practicar, eh, es fa la pilota al carrer també, però com a trinquet és l'únic que hi ha a Daimús, parleu entre els tres. Sí, a veure, eh, jo entré a l'escola 2007 i ja t'he dit que és un extraescolar que he conegut des de que estic en l'escola. Sí. Però clar, és que el centre se va inaugurar en 2003 i tens un mini trinquet i és una instal·lació que, que s'ha d'aprofitar. Ah. i a més que a veure, no tindria sentit anar-nos en els xiquets a esquiar en gener sí. i no fer ús de la pilota eh, vull dir, si potència comencem per lo que tenim ah. i bé, la veritat és que de sempre de sempre s'ha apostat l'Ajuntament de Daimús, s'ha apostat sempre per aquesta activitat, és una activitat subvencionada exclusivament per l'Ajuntament de Daimús ah. en tots els anys aquesta activitat extraescolar i moltes altres més per als xiquets de Daimús i de Guardamar que és, és eh, guardamar de l'Asafort eh, sí. l'alumnat ve a Daimus i, mm -hmm. i a més conselleria eh, reconeix el centre com a eh, centre escolar que eh, fomenta l'esport. Molt bé, som centre, centre CEPAFE que se diu Cepafe. que és ah. centre que promociona l'activitat física i l'esport dins i fora de l'horari lectiu Ahà. Aleshores, nosaltres, dins de l'horari lectiu, el que fem és un projecte que presentem a principi de curs durant tots els anys, des de 2007, 2017 som reconeguts. Sí. I, uh, I se presenta un projecte a principi de curs on estan totes aquestes activitats, eh, activitats englobades. Uh -huh. I uh, en l'horari lectiu també formem part del Pilato a l'Escola, que és un, un, un programa de conselleria que fa molts anys també que participem per a xiques de quart. Ah. Veu un pilotaire professional i bé, i uh, fan una classe algo teòrica i pràctica. Sí. I això és dins de l'horari lectiu i els mestres d'educació física fomentem també el tema i després, en ajuda de l'Ajuntament, la veritat és que fa que la pilota estiga molt present. Una combinació perfecta, sí. la veritat. Sí. Eh, Sauret, vore, eh, ha dit Galant que tu el divendres, Sauret, emocionat, eh, clar, és que tota la vida, la pilota forma part de la teva vida, eh, me abans de, de gravar, tu tens eh, varios rècords, no? Sí. Eh, el, eh, partides més televisades, en eh, televisió, eh, jugador aficionat de sempre, partides perdudes, perdudes. <laughs> el de guanyades ja, ja, ja veurem, bueno, si el té gana. això però... és una trampa, vull, sí, vull dir, digues. jo t'ho ho explique. no em deixava perdre, però com no ah. era molt bo, l'única manera de, de jugar moltes partides era acceptar la partida i el contrari sabia que el guanyava i que jugués Sauret en contra i, i això facilitava que jugara més sí. però bueno Sauret eh, és que si guanyes retro... el prenen avorrit així és, n'hi ha, ha que eh, donar també una miqueta de, de que la gent salseo per a que critique, que vega pobret no? una cosa de eh, de eh, de televisant de partides de en la televisió autonòmica Canal 9 durant molts anys, aficionat a la pilota, Eh, vore els nanos en el teu poble, damunt, eh, vore com estan emocionant-se i, i en ganes de, de, de jugar a la pilota. Eh, Fantàstic. Fantàstic, em vaig emocionar. Ah, és de... El futur està assegurat. Jo, jo que no, no tenia costum de parlar en públic, <laughs> em van donar el micro i com no posava canal nou allà, i Ai, vaig... Així que faig. Però és, veres, és una iniciativa és, fantàstica. I, a vore. I jo dins de les meves possibilitats sempre he fet tot el que he pogut perquè almenys en Daimús no es perga. I em sap molt de mal que al llarg de la meva vida, des de que puc decidir si vaig a veure un esport o altre o practicar-lo, hem tingut professionals en el trinquet, grans jugadors de carrer, competicions autonòmiques, i tot això ha anat eh, perdent-se. Uh -huh i clar, a mi em sap molt de mal, a mi em rompe el cor no poder tindre tot això que no fa falta tindre tenint què per tindre-ho. Mm. Eh, la vida ens ha portat a que s'ha que s'ha perdut, encara que ara estic més il·lusionat altra vegada perquè pareix ser que des de l'Ajuntament estan convençuts de que la pilota té que seguir vivint en Daimús, i estan apoyant-ho. Es. El ajuntament que se'n va i el que, I el que arriba. Bueno, el que se'n Això... se va ho ha fet bé i el que arriba... Vull dir, però que tots aposten que... per, la... Exacte, per esperem. la pilota eh, Bueno, com en Daimus ens coneixem tots, sabem cert que, sí. que mana qui mana Seguirà. ho farà. Eh, perquè hi ha molta, molta afició. Bueno, eh, tu eres de Daimús, que deia. Eh, <laughs> sí. Podria considerar que, que eres de Daimús, ets a veure en el, el Coré, però en, en Daimús eh, hi ha molta afició a la sí, pilota. Sí, de fet, ma mare és de Daimús i els de estius passàvem allí. I jo recordo de xicotet el carrer Cris Rey, que era on Joan era aficionat, entre altres, Sauret, estar a gom a gom, estar ple. De, eh, està clar que un altre tipus de societat, però la nostra divertició era, no era jugar al futbol, sinó anar a veure la partida, a veure els professionals de carrer que hi havia abans i a bien que hi havia tan xulo de, de, de sentir la pilota votant en el taulell era sí. algo tant tan que ens identificàvem i a partir d'allí fa que, que tingues afició i que ja t'interesses per, per practicar la pilota a nivell ja professional. Ah. Eh, tu vas debutar com a pilotari en el 1996. Sí, eh, 96, no sé si sí, tinc les anotacions. El 2014 decidixes retirar-te. I, i, ara eh, t'has estrenat en guai com a, com a monitor d'aquesta activitat de escolar del col·le de, de Daimús. Eh, com el planteges tu? Eh, fa, fas un programa d'estudis de, de o anaves un poc sobre la marxa en els nanos, segons el que el demanaven, on hi havia unes pautes que seguies. Com me el planteges l'activitat? Doncs pues mira, eh, és intentar transmetre el que, lo que tu t'han transmit tant, els, els, els monitors que tu has tingut tant. Jo tinc la sort de tindre monitors com mitis com Pellicer, que és de Belreguard, Burguera també, doncs és clar, tu tens que transmet Pepito Malonte, que ha sigut un històric d'Oliva. Ah. De, de Oliva. As -as -as a Saurí li sonen alguna cosa. Sí, sí, son... Entonces, clar, aquests coneixements, aquests consells i el que tu has après durant la teua carrera esportiva pues és el que fa que tu transmetis que és els més menuts, però el més important de transmetre és que tinguin amor per la pilota, que els que li entren un trinquet ja, ja li costa dir així, i això és el que, que entre tots hem de començar. Mm. Eh, trinquet com a escenari, trinquet o carrer? Si tinguéssiu bueno. que triar... De fet, el carrer també, el que he comentat abans, el carrer, en dibuixos no, no hi havia trinquet, bé, s'havia de trinquet en l'escola, però les parts del carrer que, que feien eren autèntics professionals, jo he vist a Sauret, altres aficionats que, que jo no diria que foren aficionats, eren professionals de carrer, perquè jugava, mm. jugaven al carrer, pues, pràcticament com un, com un professional. Ah. Però no n'hi havia... Eh, Nosaltres hem, hem tingut la sort, en, en els jugadors professionals del poble, eh, que quan s'han fet majors, quan s'han fet majors, en comptes de retirar-se eh, dràsticament, el que diuen tallar-se la coleta, sí. en, a, es van passar a jugar al carrer. Uh -huh. Perquè el eh, que té el jugador de pilota, eh, per, pràcticament tots el que tenen, és que so, encara que siguin professionals, els agrada tenen afició al que fan, és disfruten jugant. Eh, més quan guanyen que quan perden, però, però disfruten sempre. I es costa retirar-se. Sí. I com el carrer és menys exigent físicament, eh, parla de Gorxa, parla d'ell, de, de, Galant, eh, en compte d'anar i veure com juguen els xiquets o els xicots més joves, anaven allí i fent partida. Sí. De fet, nosaltres vam tindre un, un equip mític de veritat en els carrers, que era Pep del Negre, son galant, que també li dien galant, i Gortxa. Sí. Ah. Passejaven pels pobles igual que els legionarios, sí. guanyant a tots. Sí, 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 es... sí, hi havia aquesta rivalitat entre pobles, jo recorde de, de... I omplien els carrers, ah. sí. omplien. Quan anunciaven aquest equip anava la gent a volelots. Sí. Sí. I damunt vam coincidir en Fúria, Mike i Boluda, i Costa, de Xeraco, que també eren molt bons, molt bons, i, i n'hi havia pobles que, com una correguda de bous, anunciaven aquesta partida, els tres de Daimus contra sí, tres de sí. Xeraco, i no cabien en el carrer. Ah, sí, Va, es quedava eh, menut el, el queda carrer. De, de fet, mo, en moltes festes patronals, en la programació d'activitats, s'inclou la partida de pilota valenciana, com ha de ser, no? A, així no tornarem, <coughs> aixina. No. Nosaltres ja fa anys que... En el patrocini de l'Ajuntament, mana qui mana, sí. almenys en festes solien fer una partida sempre en daimús i alguna en espècie de gals. Uh -huh. Menos. Però, però, bueno, i, i d'ahir enllaçarem en lo d'enguany. Lo d'enguany ja és el burro per la finestra. Sí, allà anem, perquè el pròxim, el dia 9, eh, teniu ahir... No, què passa el dia 9? Presenteu... Això, això no s'ha fet mai. Un trofeu. El dia 9, a les 8 de la vesprà, en el Saló d'Actes del... En el Saló de Plenaris de l'Ajuntament sí. presentem el que no s'ha fet mai en Daimús, el primer trofeu de pilota a Raspalla de Daimús, mm -hmm. on, on presentarem i anunciarem dos semifinals i els que guanyen passaran a la final. Ah, eh, sí. Espera, que per acabar ho sí, sí. En la primera jugaran els xiquets de galant d'exhibició, en la segona una partida de xiques i en la tercera és es que jugàvem en el carrer abans. A més que no són tres partides, són sis. Sis partides? Sí, estic, estic que... Eh, aguantaràs? No, no, jo, no només tinc que parlar. Sí. Una jo, cosa... Jo ja no jugo, eh, eh? ella ha dit també partida de xiques, anava, anava a preguntar-ho si sí, sí, eh? en aquesta activitat escolar... Eh, eh, xiquetes, estan sí, xiquetes. En jugar xiquetes, sí, han jugat xiquetes, sí, han jugat xiquetes. Tot aquell que volia interessar-se, que volia puc entrar, pues, per supost que sí. I al llarg sí. dels anys les xiquetes participaven, també. Sí dona, dona gust no? veure com, eh, sí. com es que continua aquesta afició per la pilota és això, valenciana. Veure les tres pates, per exemple, d'una població que és a nivell de l'educació del col·legi, de l'Ajuntament, i, i de veure com està promocionant-se, i això pues, és, és un plaer formar part d'això i, i és el que hauria de fer tots els ajuntaments i tots els pobles. Cal seguir impulsant aquesta escola de pilota perquè jo trobo que al llarg del temps és el que comentàvem, que els xiquets han jugat, han conegut l'esport i l'han practicat, però falta, jo trobo que falta aquest espitxonet de que puguen competir fora de l'escola, de que entren sí. en uns campionats, que això motiva que vaig anar a aquest lloc, a un altre lloc a competir, i jo trobo que és això el que falta, perquè si em preguntes quants pilotaires han eixit en aquests anys, pues segurament aficionats, eh, que els agrada la pilota, hauran eixit, però que practiquen avui en dia, i això també són resultats que han de donar-se. Clar, així és, I, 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 cal anar a més no, en aquesta qüestió. Eh, tu recordes... bueno, el per què, pilota valenciana, en ton tio Galán, evidentment, la resposta ja està, no? Eh, Jaume Amaves, sí, però jo pense que era per, a part del tema familiar, el tema que el posava la societat que hi havia abans. Eh? El vore el dissabte i diumenge, la partida del carrer Cris Rei, i era el teu, el teu hobby, no era la teua passió. Clar, després passa cap el reguard, que fan el trinquet i, clar, els xiquets ho tenien que posar fàcil, igual que s'intenta fer ara. Sí. Perquè quan un xiquet, com t'ha dit abans, li, li, li inculques el cuquet de la pilota valenciana, és molt difícil ja que, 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 que s'ho deixi. Doncs, clar, és clar, és, és el que s'ha de fer perquè realment potenciar, perquè està clar que no estem travessant el millor moment de la pilota, doncs, clar, iniciatives com tant del, del, del col·legi com el de l'Ajuntament és mm. el que s'ha de fer i, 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 lo que, i lo que el que i que s'ha de Cal fomentar. quan quants anys tenies? Tenies en 96? Quan vas debutar? Més pues crec anys? que 14. Vaig començar 14 el projecte 14. Sí. Recordes aquestes primeres partides? Uf. Com arribaves? Eh, si arribaves fet un flan? Pues... Anaves... cuidao, que si estic jo. No, que al <laughs> contrari. Jo sempre he sigut prou nervioset, sobretot sap. <laughs> I, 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 aquella època jugar en el trinquet de Gandia que era mític ja en el moment que entraves per la porta ja, ja era com un, com un ritual el moment que pujava el l'estuari ja baixaves i el trinquet quasi estava ple a diari quasi entonces clar, ha sigut una experiència a part de bonica també que, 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 que senties una miqueta eres mm. un privilegiat de jugar en un trinquet de Xina. i a més vaig tindre dos anys de, de batir el rècord de partits de jugades va a en Gandia, partits de jugades, rècord sí, sí, vaig estar en un parell que record fra... Emilio Peris tenia una frase molt molt xula que recordi que quan algun aficionat li preguntava qui juga demà? I li Galán i tres més. I, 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 era una frase que, pues, que a mi que li he tingut sempre molta estima, pues, que la recorde sempre. Clar, i, recorda. I tot un honor no? que, que, que el nom Me. de Galán estigui present ahir sí. eh, en aquest llistat, el, el, top, el, el, top five o el top ten. Sí, perquè era una època que eh, de dimarts a diumenge jugava tots el, tot els dies en Gandia i divendres jugava en tres partides. Mm. i estar allà crec que va ser 97 i 98 no ha seguits tenen sí. el rècord de partides els altres ah. també jugava prou però bueno ha sigut un un ah, eh, Quanta feina que el donaven, no? Tanta partida, sauré. Eh? no, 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 no les televisava totes. Eh? <laughs> però estaves, estaves Sí, ahí. sí. Però és i una llàstima que, que, que tinguem ahir el trinquet eh, que no arranca, no arranca, sí. no acaba d'arrancar en, en Gandia. Es troba ve? a faltar, no? Eixa, se sentar en gestió política. No. Eh, es troba a faltar, eh? Ese ambientillo de... de, de... De la partida de pilota. No, perquè no siga tot eh, risses i gràcies i, mm. i perquè pa no parega que estem en un esport que triomfa el trinquet de Gandia és una llàstima que estiga tancat, però sí. la llàstima va ser ja fer-lo, perquè la única solució era no fer desaparèixer el que triomfava. Tu tanques, avui tanques un trinquet i els poques que queden ja no van i després recuperar-los és pràcticament impossible. Ara, mira, el faig el resumen. En la Safor queda dilluns Xeraco. Dimarts oliva i divendres piles. els es que Coliva i, I, el i Bellreguard dijous dissabte i diumenge. Tots els que van al trinquet tota la setmana en un dia sol es cabria. Sí, Vull dir sí. que ara com no parlem de política jo no dic que sobre el trinquet de Gandia. jo dic que, que sobren trinquets perquè falten espectadors. Així és, clar, no i això ningú. Mm, Home, està difícil de... A veure, això, arreglar ho Clar, perquè socialment l'explicació és ben clara. Les partides es diuen de vesprà, la gent avui treballa tot el dia. Mm. Sí. I tenen por, els que organitzen el tema de la pilota professional, tenen por eh, de fer com en tots els esports, divendres per la nit, dissabte i diumenge, col·locar-ho, perquè si no, eh, com se'n si partixen. Mm. Com, no. Així és. Si ho partixes, si ho partixes eh, es queden buits tots mm. i, i, i si es separes pues, tenen que jugar així no conforme juguen així és, bueno, però, bueno. però ahí tenim el col·legi, el CEIP, en vez Rafael Noguera de Daimús, amb el suport de conselleria, amb el suport de l'Ajuntament de la localitat, a mi suport de l'AMPA. De l'AMPA també que no important. Que que se m'oblidara perquè ah. a veure l'ajuntament subvenciona, però qui organitza les activitats extraescolars és l'AMPA i ells aposten per la que la primera activitat siga la pilota valenciana. Així és, pues eh, nosaltres volem fer això. Ahí està Saoret per a continuar tirant de les orelles a aquell que vol despenjar-se de la pilota valenciana. Mm. Ahí està Galant eh, per a continuar demostrant els seus coneixements no? i transmetre-ho a aquestes noves generacions i anar inculcant aquesta passió per la pilota valenciana i aprendre a jugar i també a crear nous espectadors que disfruten de la pilota valenciana. Sí, perquè la veritat que el que està creant sent d'Imus és una cosa molt xula i, i crec que l'any que ve, tant com ha dir Sílvia com ha dir Sobret, anem a potenciar-ho més. I... Una, una, com a escola aneu sí, que es configure. Sí, un tipus d'escola, competir, extraescolar, és a dir, tirar endavant i que, i que la pilota i d'aimús vagin de la mà i el col·legi, perquè crec que, no que és, la, crec que és la equació perfecta. Perfecte. També seria convenient intentar crear un club de pilota, donar-lo ah de alta d'alta com, com, cal, club de pilota d'aimús, perquè així no n'hi hauria involucrar més gent per tirar del carro. Una associació Fè local així, de moment, no. parlem d'Aimús, però ja està president galà, president honorífic, Sauret, no sé el president, Sauret, Sauret, sauret no una persona que tinga més entusiasme i més gana per la... Vicepresidenta ah, no, Silvia. No, a, a, a mi em va millor bé. ser persistent. També. Persistent. Més bueno, que president. Moltíssimes gràcies. Un plaer. Eh, gràcies a vosaltres. Ens vam enterar en les xarxes socials del que estava passant i van dir, això ho hem de, contar per a fer-nos ressò d'esta tasca tan, tan important. Un plaer i moltes gràcies als tres per venir contar-ho. Gràcies. gràcies, en gràcies per fer-nos visibles. Sí. <laughs> I es veiem en una partida de pilota. Uf, <laughs> molt bé. Molt bé. Gràcies, fins la gràcies. pròxima. Adé. Posem ja el punt final, ja hem vist avui la cosa anava de pilota valenciana, l'esport valencià autòcton, no? I hem de continuar lluitant per a no perdre ni gent que practique, eh, professionals que juguen la, la pilota valenciana, espectadors, i tot això ho tenim, aquest conjunt el tenim que està ahí, semblant la llavoreta des de Daimús, des de l'àmbit escolar, des de també l'àmbit institucional i des de l'àmbit professional i sobretot passional, tot aquest conjunt al voltant de la pilota valenciana. Posem el punt final i jo vull ara mateixa pues, eh, també tindre, acabar ràpidament un agraïment al nostre equip tècnic que fa possible que, que fem el programa cada dia i, i també aquests mesos han hagut dos membres que s'han afegit a aquesta família tècnica de l'equip tècnic que són Ivan i Gemma. Eh, Ivan ja ha complit les hores, eh, ja ha tornat a casa. Eh, Gemma està així amb nosaltres encara rematant. Se podia haver acabat ja, però diu, no, vull que acabar en les entrevistes de l'Hotel RH Baiden. Així és que eh, un homenatge a l'equip tècnic, sobretot també a Gemma, que està així darrere d'una de les càmeres, i a Ivan, que ja estarà veient-nos des de casa. Per a tota la família de l'equip tècnic que fa possible estos directes, així en l'Hotel RH Bairent, de dilluns a divendres. Els esperem, si tenen ganes de més, ja saben, Les esperemos así en Telesafor. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Eniac y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, kamik Karo Kikodiak. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro, Importa, patrocinate el magazín diario de Telesafor.